que t'arrenc, que t'arrenc, que t'arrenco els pèls del cul d'encendents. Cul? Cul! Qui ha dit cul? Qui ha dit cul? Cul. La paraula cul té diferents accepcions. Primer és la part on l'esquena perd el seu nom, el de traç. El cul també és el mateix forat del mateix cul, l'anus. Per extensió, parlem de cul quan parlem de la part de baix o de sota d'algun objecte o d'algun espai. El cul de l'ampolla. A aquests nois se'ls hi veu el cul. La paraula cul té molts i molts de sinònims. Ens n'hem deixat, això segur. Aquí en teniu alguns exemples. Els baixos, la gropa, el paner, el forat del cul, l'ull del cul, el furó. Hi ha diferents expressions o frases fetes que són bastant explícites, que tenen a veure amb el cul mateix. Per exemple, quan diem que deixem el cul com un tomàquet, volem dir que el deixem molt vermell, que algú ens ha donat una tunda. També podem dir que els diners i el cul no s'ensenyen a ningú. Aquesta us hauria de fer vergonya. Ser cul i merda o cul i camisa vol dir que dues persones són molt amigues. La que m'agrada molt és com la iaia Maria, que se li cremaven els pèls al cul i no se'n sentia. I l'última que teniu a la llista, tot i que n'hi ha més, a veure si l'endevineu per vosaltres mateixos. Fer-ne fer d'escul faristol i de ses cames ciris. Hi ha culs famosíssims. Aquí teniu, per exemple, la Kim Kardashian. Aquesta celebrity americana es va fer assegurar el cul per un mogollon de diners i va ser la que va posar de moda tenir un cul gegantí. També tenim en Shin-chan. Aquest és d'un anime japonès que TV3 feia èxit fa uns anys. Culet, culet! També trobem el cul de la lleona. El cul de la lleona es troba a la ciutat de Girona i si li feu un petó, molta gent ho fa amb la mà perquè li fa una mica de respecte i amb el coronavirus no era pla, diu que sempre tornaràs a Girona. I l'últim, un cul de pedra, un cul com Déu-me, el David de Michelangelo de Florència. I per què en parlem tant del cul? Bé, la veritat és que els catalans i catalanes som una mica escatològics. Tenim el caganer per Nadal, fem cagar el tió també per Nadal, i aquests són dos exemples només de Nadal, però en tenim moltes més de paraules, festes, fetes, idis i maneres que són bastant escatològiques, o sigui que tenen a veure amb la merda. Bé, esperem que us hagi agradat i no aneu de cul, que això no fa cap benefici a ningú. Adéu-siau. Cul.